I les empreses, a través d'intranet, poden treballar a distància. Com funciona una mica el tema de l'intranet? Sí, mira, una intranet és una eina molt útil majoritàriament per a empreses grans, sobretot per a grans corporacions, perquè és una font de transferència de coneixement entre tots els membres de l'organització molt important i molt interessant. Una intranet et pot permetre estalviar grans quantitats de paper, per exemple, amb comunicats interns, fer molt més fàcil la informació a totes les persones que treballen amb tu, de tota la teva organització. Per tant, és una eina, insisteixo, sobretot per grans corporacions o per empreses grans, molt útil, perquè et permet això, et permet el compartir la informació entre tots els membres de l'organització, el fet de recollir les impressions, les opinions de tots els membres de l'organització, i si una intranet està ben muntada pot ser una eina molt, molt útil de gestió interna.